tenen a la gent del comerç i molt especialment la Confederació de Comerç de Catalunya. Però també el senyor Josep Sánchez Llibre, que ens diu això. Vaig néixer el 26 de maig de 1949 a Vilassar de Mar, on visc els dies en què les meves responsabilitats a Madrid m'ho permeten. Tinc 3 fills i 4 nets. Em vaig llicenciar en Ciències Empresarials i soc màster en Direcció d'Empreses per ESADE. El meu primer contacte amb la representació pública va ser al Parlament de Catalunya, on vaig ser diputat en la 3a i la 4a legislatura. En aquesta última també vaig ser senador per designació autonòmica. Des de llavors, el meu destí ha estat Madrid. Vaig arribar a la carrera de San Jerónimo a l'iniciar la 5a legislatura. Sempre dic, aquesta serà l'última, però ja en van 5, i totes elles com a portaveu adjunt. Soc membre del Comitè de Govern d'Unió Democràtica de Catalunya i membre de la Comissió Executiva Nacional de Convergència i Unió. Com sap tothom, m'apassiona el futbol i soc un periquito confés. Així s'inicia en la seva pàgina web del Congrés la figura d'en Josep Sánchez Llibre. I pel comerç, aquest diputat sempre ha estat un gran aliat. Sempre ha estat el nostre portaveu en tots els temes de comerç a les diferents comissions del Congrés de Diputats i ho ha fet sempre amb una eficàcia extraordinària, amb una complicitat constant amb el president de la Confederació de Comerç de Catalunya i amb el nostre secretari general en qualsevol inquietud o tema que afectés el comerç. El primer que sempre ha fet en Josep ha estat demanar-nos opinió i alhora traslladar amb iniciatives parlamentàries les nostres peticions. Una fita molt important que cal reconèixer-li va ser la Ley de Ordenamiento del Comercio Minorista, la denominada Llei Roca del gener del 96. Posteriorment, quan ens volien imposar una llei de pagament amb targeta que ens hagués condicionat del tot el sistema bancari, ja en l'època d'Aznar, ho va poder evitar. Ha estat també capdavantera en la regulació de la lluita contra la morositat i el manteniment d'una fiscalitat singular per a les petites i mitjanes empreses. I més recentment, en matèria d'horaris comercials el 2004, per garantir les competències pròpies de Catalunya, que posteriorment va ser incorporada a l'Estatut de Catalunya i l'adaptació a la Directiva de Serveis a la totalitat de la legislació espanyola. Aquestes són fites molt importants pel comerç, que sense l'aportació i el treball del Josep ben segur no hagués sigut possible assolir. Al marge d'això, seria interminable la quantitat de propostes i iniciatives, qüestions, preguntes, intervencions parlamentàries que el Josep ha liderat a favor del comerç català. Jo diria que és el diputat més botiguer que tenim al Parlament espanyol, on és el nostre botiguer portaveu, fet que a nosaltres ens honora. I és per tot això que la Confederació de Comerç de Catalunya avui, en aquesta convenció que es titula Botiguers pel País, vol reconèixer aquesta tasca parlamentària duta a terme pel diputat Josep Sánchez Llibre a favor del comerç català, expressant-li la nostra estima i amistat, així com el nostre suport perquè continuï treballant per tots nosaltres i per Catalunya. Recull ambdós reconeixements al senyor Josep Sánchez Llibre i els hi lliura el president de la Confederació de Comerç de Catalunya, el senyor Pere Llorenç. Honorable vicepresidenta, distingides autoritats, president de Foment, president de la Confederació de Comerç de Catalunya i vicepresidents, amigues i amics, bon dia a tothom. Realment, quan el Jordi Vilaprinyó estava llegint aquest lliurament de premis al grup parlamentari de Convergència i Unió,
i també quan es referia a aspectes destacats de la meva persona, la veritat és que un no hi està acostumat a sentir tantes coses bones i aspectes tan positius per un sector tan important com és el del comerç. Però la veritat és que quan el Miquel Àngel Fraile em va dir fa bastants mesos, perquè això ha donat la coincidència que ahir es va iniciar una campanya electoral, però no té res d'electoral, em va comentar la possibilitat de que se'ns pogués donar aquest guardó i aquesta distinció al grup parlamentari de Convergència i Unió amb el Duran i a mi mateix, realment em va fer moltíssima il·lusió. Però no il·lusió, moltíssima il·lusió, perquè quan en definitiva un sector tan important com el comerç premia amb una distinció d'aquesta categoria, la veritat és que és una satisfacció fantàstica. De veritat, sincerament, quasi m'he emocionat quan he sentit les teves paraules i realment, és veritat, ens fa il·lusió. M'agradaria en primer lloc també disculpar l'absència de l'altre guardonat, que és el president del nostre grup parlamentari, en Josep Antoni Duran i Lleida, que per motius personals que no tenen gens d'importància no ha pogut estar avui aquí present, però que ha estat també amb el seu cor i amb la seva ànima, i dir-vos que, independentment de que Convergència i Unió ha defensat en moltes circumstàncies tots aquells aspectes que fan referència a l'economia productiva, amb un model de societat determinat, nosaltres sempre ens hem definit al Congrés de Diputats com el partit dels botiguers, que ara és la marca emblemàtica que vosaltres avui poseu en marxa. I realment aquesta era per a algunes formacions polítiques de l'Estat, a vegades era un insult, un atac, de dir, vosaltres sou el partit dels botiguers, sense treure l'importància. I per això nosaltres, des d'aquesta perspectiva, sempre hem defensat amb el màxim orgull, des de fa moltíssims anys, que realment, ho hem manifestat també públicament al Congrés de Diputats, que efectivament som els partits dels botiguers, amb molta honra i amb molt de goig. I així ens ho continuarem fent. Per tant, moltíssimes gràcies per aquesta distinció, per aquest guardó. Nosaltres, la gent de Convergència i Unió, sempre hem estat persones que portem amb la nostra sang, amb el nostre ADN, la defensa de l'esperit comercial, la defensa del model comercial que existeix avui a Catalunya, la defensa de l'esperit emprenedor, la defensa del petit i mitjà empresari de l'autònom. Ho portem bàsicament a la nostra sang. Jo diria que això ho fem així perquè la gent de Convergència i Unió, almenys la gent que estem a Madrid, diria que el tema del comerç ho hem mamat del pit de la mare i segurament que aquest guardó i aquests prèmits encara ens encoratjarà més de cara al futur a continuar sent aquest partit dels botiguers amb la defensa d'aquest model comercial de Catalunya a l'Estat. Moltíssimes gràcies, moltíssimes gràcies, moltíssimes gràcies. Gràcies, Josep, per les teves paraules. I té la paraula com a intervenció final d'aquest acte inaugural l'honorable senyora Joana Ortega, vicepresidenta del Govern de Catalunya. Bon dia, moltes gràcies. Senyor Pere Llorenç, president de la Confederació de Comerç de Catalunya, senyor Escudero, director general d'ACBAR, delegat del Govern, secretari general de la Confederació de Comerç de Catalunya, president del Foment del Treball Nacional, regidor de Comerç, Consum i Mercats de l'Ajuntament, director general de Comerç, vicepresident sectorial de la Confederació, vicepresident territorial, autoritats, diputats, regidors, representants dels gremis i especialment també de la societat civil. Em permetran que en primer lloc expressi la felicitació a la Confederació de Comerç de Catalunya per l'organització d'aquesta 7a Convenció de Comerç de Catalunya, que porta un lema tan propi del país, com si em permeten, que és aquest de botiguers pel país. Perquè especialment en un temps de crisi i en un temps de dificultat, el comerç, però més que el comerç, jo diria l'esforç del comerciant, segueixen essent un d'aquells puntals de la nostra economia. I segur que és també un d'aquells murs de contenció que ens empenyen
cap a la superació en moments difícils. Perquè pel comerciant, pel botiguer, com ens agrada dir a nosaltres, no hi ha hores ni hi ha descans. Si cal posar-hi més esforç, s'hi posa. Si cal posar-hi més hores, s'hi posa. Però el comerciant, el botiguer, a vegades aquesta qualificació, com molt bé deia en Josep Sánchez Llibre, que amb molta ignorància s'ha fet servir a vegades des de fora amb un to mofeta o pejoratiu, és un exemple dels valors de catalanitat. I ho deia el mateix president de la Confederació, valors com la proximitat, com la diversitat, com la cohesió, com la professionalitat, com el compromís, en definitiva, valors de vocació, de servei, valors de país. I el botiguer ha estat, és i serà un punt de referència per la Catalunya que s'ha esforçat, per la Catalunya que ha progressat i que ha sabut generar prosperitat i que ha sabut generar progrés. I tant de bo que aquests valors, en un moment que parlem també de crisi de valors, tant de bo que aquests valors que han impulsat aquesta professió, tant de bo que aquests valors siguin els del conjunt de la nostra societat. Perquè un país proveït dels valors de l'esforç, del treball, de la disciplina, de la cohesió, de la inquietud, és un país que s'esforça per fer la feina ben feta. És un país que s'esforça per crear ocupació, per crear valor, per crear benestar. I sense el comerciant, sense el comerç, aquesta columna vertebral que ha aguantat i ha aixecat el país, la Catalunya que tant estimem, no existiria. Per això no s'entén que, tot i l'esforç que fa el món del comerç, en comptes sovint d'agrair-los i de reconèixer-los, sovint el comerciant ha de ser i ha de fer la seva feina contra una veritable carrera d'obstacles. Des de Catalunya, des del govern, sabem el valor de tot l'esforç que feu perquè també hi estem compromesos. Ho explicava molt bé el director general de Comerç. Però sovint des de fora sembla que ni es vulgui o ni es pugui entendre aquest model de comerç català, aquest model de proximitat, aquest esforç per vertebrar una manera de ser, per vertebrar el nostre país. I sovint ens trobem amb mesures que no es poden entendre des de Catalunya. I ho hem vist durant aquest any, com des de fora de Catalunya, sota el pretext de la crisi econòmica, s'impulsaven mesures que en comptes d'afavorir aquest model de comerç nostre, aquest model de proximitat i de qualitat, es dictaven mesures que anaven en la línia d'afavorir les grans empreses de distribució. En aquest sentit, qui pot creure seriosament que la recuperació del consum se solucionarà desregulant els horaris comercials? O qui pot creure que la recuperació del consum es solucionarà convertint les rebaixes i les altres activitats de promoció de vendes en un garbuix industrial en el qual tot s'hi val? Qui pot pensar que la recuperació del consum passa per una anunciada llei de la Unidad de Mercado que possibilitarà la implantació de grans establiments comercials en qualsevol lloc? Nosaltres creiem que no. Creiem que són mesures del tot equivocades i en aquest sentit que poden ser perjudicials pel nostre país, perquè no podem portar el comerç urbà al precipici ni podem condemnar les nostres ciutats a la desertització. Catalunya diu que no. I des de la Generalitat ens hem mantingut i ens mantindrem forts en aquesta qüestió. Per això, la setmana passada vàrem aprovar el decret de mesures en matèria d'horaris comercials que té com a objectiu el preservar el model comercial català davant el Reial Decret espanyol d'ordenació dels equipaments comercials. Perquè des de fora no volen entendre que el treball i la riquesa en el nostre país es genera pels autònoms, pels emprenedors, per les petites i mitjanes empreses, que són en definitiva els que impulsen l'economia productiva, la que es fa amb treball, la que es fa amb esforç, la que es fa amb vocació i la que es fa amb seriositat. Per això, des del Govern de Catalunya, avui us volem transmetre també el nostre suport i la seguretat que ens teniu al vostre costat, reconeixent tot aquest esforç i agraint-vos perquè vosaltres, juntament amb tots els que creiem en l'economia productiva, sou els que esteu aguantant i aixecant el país. I en aquest punt, i parlant d'empresaris, d'autònoms, de petita, mitjana empresa, d'aquest múscul financer del nostre país, voldria felicitar novament la Confederació de Comerç de Catalunya
per haver distingit dos lluitadors pel comerç, com són el president del grup parlamentari del Congrés dels Diputats, Josep Anton Duran i Lleida, i com no també el portaveu adjunt i el diputat botiguer, portaveu de la Comissió d'Economia, Josep Sánchez Llibre. Perquè ells saben com ningú que és picar pedra a Madrid. Ells saben com ningú que és impulsar mesures favorables per al país, negociar amb uns, negociar amb altres. I no voldria que els semblés que elogio l'activitat de dos companys meus que fa molts anys que conec, però de primera mà també els he de dir que jo soc testimoni de l'activitat incansable que han fet sempre, des de fa dècades, a favor del comerç, a favor de l'economia productiva, i això vol dir a favor del nostre país, a favor de Catalunya. I en Duran Lleida i en Sánchez Llibre, o en Sánchez Llibre i en Duran Lleida, són lluitadors incansables amb una immensa claretat d'idees i objectius, amb molt de coratge i amb una gran capacitat de negociació, com els deia, al servei d'un objectiu, defensar el nostre model de país, conscients que l'economia productiva és l'única manera de crear riquesa i de fer anar endavant un país. Per tant, jo recordo que fa uns anys els únics que parlaven a Madrid del valor del treball, de l'esforç, de generar riquesa, de treballar i no pas especular, era el grup parlamentari de Convergència i Unió. En aquest sentit és bo que se'ls reconegui, perquè un país que reconeix la lluita, l'esforç dels seus ciutadans en pro de la defensa del seu model de país, en pro de la defensa de la seva cohesió, és un país que no té límits, és un país amb una clara vocació de futur. I avui això també té un valor incalculable. Avui en dia que parlem de la necessitat de crear estructures d'estat per afavorir l'economia, per fer possible la recuperació i poder decidir tots nosaltres, democràticament, legítimament i lliurement, allò que volem fer amb el nostre futur. Però deixeu-me dir que perquè puguem aconseguir aquestes estructures d'estat, primer hi ha d'haver una societat que les necessiti. I no serviria de res demanar estructures d'estat si fóssim un país mort o fóssim un país sense energies. I aquí hi ha energies, aquí hi ha vida, aquí hi ha una societat civil viva, forta, amb empenta. I aquí sou vosaltres també que la vertebreu, el comerç del nostre país. I també perquè hi ha gent com en Duran i en Sánchez que hi han deixat la pell lluitant a favor del comerç i de l'economia productiva, és a dir, a favor dels interessos dels catalans. I si avui puguem aspirar a disposar d'un estat és perquè abans i ara hi ha hagut persones que treballen d'una manera incansable pel país. Persones que fan país i que abans de fer estructures d'estat han fet possible que hi hagués estructures de benestar, estructures de cohesió i estructures de progrés. Vostès, amb la seva feina, han consolidat aquestes estructures de país i fan possible que Catalunya pugui aspirar a les fites més altes de sobirania. I acabo una vegada més felicitant la Confederació de Comerç de Catalunya per tot el que fa i pel molt que farà. També felicitant els dos guardonats, en Josep Sánchez Llibre i en Josep Anton Duran i Lleida, per aquest reconeixement que avui reben, i a tots moments i a tots vostès en aquests moments transcendentals pel país, en aquests moments històrics, gràcies per treballar dia a dia, colze a colze, per fer una societat més lliure, per fer una societat especialment també més cohesionada. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, honorable senyora, per les vostres paraules que ens alienten per continuar lluitant en un futur. I ara ja s'ha acabat la primera situació d'aquesta convenció, per tant, la presidència abandonarà la taula i el senyor Cayetà Ferràs presentarà el primer orador. Bon dia a tots i a totes. Avui tenim amb nosaltres l'atleta i trader Joseph Ahram per tal d'explicar-nos si la crisi financera té sortida. Segur que molts de vosaltres us sona la seva cara, ja que és contertulià del programa 8 al dia de 8 Televisió al costat d'en Josep Cuní
També l'heu pogut sentir al programa de la Júlia Otero, on té una secció pròpia dedicada a les finances i al món de la borsa. SRAM ha sapigut combinar les seves dues passions, els números i l'esport. Per una banda, combina la seva feina com a trader intradia de la borsa de Barcelona i Madrid. Espero que ens expliqui què vol dir això, amb la de professor de cursos on ensenya de manera didàctica com invertir en borsa. També és autor de 4 llibres. A on és el límit? No sé on és el límit, però sí sé a on no és. Parla de les seves gestes esportives i d'altres 2. Guanyar en borsa és possible. I la solució, del qual ens en parlarà avui. Comparteix el seu sistema d'inversió i les solucions a la crisi econòmica actual. Però, com he dit abans, SRAM, a banda de ser trader, també és un reconegut atleta que participa en curses de resistència, com triatlons, maratons, curses de ciclisme o bicicleta de muntanya. Entre les seves últimes fites es troba ser Finisher Epic 5, en la qual va fer 19 quilòmetres nedant, 900 quilòmetres en bicicleta i 210 quilòmetres de cursa. I també Finisher 7, Montens, on va fer 48 quilòmetres de cursa amb un desnivell positiu de 4.400 metres per neu. El motiu d'haver escollit en Joseph SRAM per a aquesta convenció és molt clar. Des de fa 4 anys, i amb motiu d'aquesta crisi financera que ens angoixa a tots, cada vegada que posem la televisió o la ràdio o consultem les notícies per internet, sentim parlar de temes com la prima de risc, els mercats, les agències de qualificació, les preferents, el dèficit i el deute, del banc dolent, els homes de negre, el rescat, i tot plegat se'ns fa un embolic. Un embolic que finalment dona que pensar que aquest món financer està ple d'especuladors sense escrúpols. Espero que ens digui també que hi ha molts d'honestos i que és fruit d'un capitalisme no sempre ben controlat. Un món, en definitiva, que sembla que és el culpable de tots els mals que ens estan afectant a les famílies i a les empreses. L'embolic és ben gros i cal trobar el fil per desfer-lo. És per això que hem cregut que en Joseph SRAM, amb la seva forma planera i didàctica, i essent expert i coneixedor d'aquest món tan complex com és el de la borsa i els mercats, ens podia ajudar a comprendre, si no tot, una part d'aquest negoci. Perquè el que està clar és que si no som capaços d'entendre-ho i saber com es mou les nostres decisions professionals i personals sempre estaran condicionades. Ja per acabar i tornant a la seva carrera esportiva, en Joseph properament té previst participar a la Ultramont World Champions de Hawaii. Joseph, ara entenc que per poder sobreviure en aquest mercat has de ser tot un atleta i això sí que ho veig molt difícil que et puguem imitar, sobretot jo mateix a la meva edat. Però et garanteixo que sabrem cercar altres habilitats que ho compensin. Vull aprofitar, per en nom meu i de la Confederació de Comerç de Catalunya, per desitjar-te bona sort i tots els ànims amb aquesta dura competició. Esperem que aquesta nova aventura amb la que t'has embarcat arribi a bon port. Jofes, l'escenari és teu. Bueno, bon dia a tothom. Gràcies a la Confederació de Comerç per convidar-me. La veritat és que diríem que vaya marrón, vaya pregunteta, té solució a la crisi, no? La resposta és sí,
i a partir d'aquí anirem desgranant, però per suposat que té solució. A mi em van demanar a veure si podia explicar, podia clarificar des d'un punt de vista intern de mercats financers, de la borsa, què està passant, d'on venim, què ha passat, què ho ha provocat i què podríem fer políticament i econòmicament per intentar solucionar tot això que ens ha portat a situacions mai vistes, perquè fins ara podíem dubtar de que si alguna família podia pagar la hipoteca, podíem dubtar de si una empresa podia pagar els seus crèdits, però el que mai podíem pensar és que un país pogués fer fallida, i és el que ara ens estem trobant. Molt bé, anem a parlar. Perfecte. Al final, fins ara estàvem acostumats a que el món anés amb dos variables. És l'economia real, el vostre gremi fonamental per tirar endavant el país, la política, que fins ara ens recolzava, ens ajudava, ens donava les directrius necessàries per tirar endavant la nostra economia, però, de sobte, com molt bé ha dit, de sobte tothom ara parla de com està la prima de risc, tothom ara parla de com està el deute de la rentabilitat a 10 anys. De cop, sense voler-ho, ens estem convertint tots en petits experts dels mercats.